El passat mes d'agost, Arbussa va guanyar el concurs de licitació per dur a terme la neteja de l'abocador il·legal de Cala Tarida. El consistori calcula que el pressupost de les feines ascendirà a 752.000 euros, una factura que se li passarà posteriorment a l'infractor. Ja només resta l'autorització judicial per accedir a la finca, propietat del polèmic empresari que també gestiona sense cap permís els fondejos incontrolats a la badia de Porroig. Fa una dècada que acumula brutor en un espai de 20.000 metres quadrats. De fet, fa 6 anys la Guàrdia Civil ja hi va actuar per retirar explosius. L'Ajuntament ha comptabilitzat un centenar de vaixells i uns 50 vehicles, alguns d'ells camions. També acumula residus inflamables com a pintures i dissolvents, productes agroquímics, mercuri, bateries o pneumàtics. L'empresa adjudicatària disposarà d'un mes en total per a completar l'operació.